Aquest dilluns han començat les obres de la xarxa d'abastament d'aigua potable de la planta potabilitzadora d'Osona Nord. Aquesta actuació està impulsada pel Consell Comarcal i els ajuntaments i es preveu que el termini d'execució serà de 6 mesos. Aquesta nova xarxa d'abastament d'aigua és d'una importància transcendental per als municipis d'Osona Nord i el Voltreganès, ja que permetrà garantir el subministrament d'aigua fins i tot en èpoques de sequera i millorar-ne també la qualitat. Amb un pressupost de més de 3 milions d'euros, el projecte contempla l'obertura de les rases i col·locació de les canonades per tal que l'aigua tractada a l'estació de tractament d'aigua potable de Conanclell, construïda recentment, arribi als dipòsits municipals de Torelló, Urís, les Basies de Voltregà i Sant Hipòlit de Voltregà. La capacitat de tractament de l'ETAP en aquesta primera fase és de 6.000 metres cúbics al dia i permetrà dotar aquests municipis dels cabals complementaris necessaris per pal·liar la precarietat de recursos propis que tenen fins ara, ja sigui en qualitat o en quantitat. En una segona fase, aquesta mateixa capacitat de l'ETAP permetrà donar servei als municipis de Sant Pere i Sant Vicenç de Torelló, una vegada tinguin resolt el finançament i es pugui executar l'obra d'aquesta part de la xarxa. D'aigua de l'Osona Nord i el Lluçanès. Aquest proper divendres, dia 5 de juny, es celebrarà la 17a edició de la bicicletada de les escoles de Vic en motiu del Dia Mundial del Medi Ambient. Com en altres anys, comptarà amb la participació de 9 centres escolars de la ciutat: Santa Caterina de Siena, l'Andersen, el Paracoll, l'Escola Doctor Joaquim Salaric, el Guillem de Montrodon, la Sínia, l'Escola Centre, el Sagrat Cor i el Saint Forest. Els nens i nenes sortiran de la seva escola a les 9 del matí i arribaran al riu Gurri cap a les 10. Esperaran concretament a l'esplanada propera al carrer Indústria, on esmorzaran i realitzaran diverses activitats relacionades amb l'ecosistema del riu i les espècies d'ocells. L'activitat acabarà a les 12 del migdia, quan els alumnes tornaran cap a les seves escoles. D'altra banda, el mateix dia, a 3:15 de la tarda, es farà l'acte de presentació de l'Arborètum de l'Era d'Encellers. Aquest treball ha estat realitzat per l'Escola Paracoll de Vic, en col·laboració amb l'Ajuntament de Vic. La iniciativa consta d'una senyalització específica en 20 d'arbres del parc, a més d'una anàlisi dels usos i usuaris del parc. En el transcurs de l'acte es mostraran els resultats, s'inaugurarà la senyalització i es farà una lectura de poemes amb música interpretats per alumnes de l'escola. L'acte comptarà amb la participació d'alumnes, mestres de l'escola, l'Associació de Veïns del barri Vic Nord i la primera tinenta d'alcalde i regidora d'Educació en funcions, Anna R. O una persona de nosaltres, o un mestre, que us donarem un cop de mà amb això, però sí que hem de tenir... Aquest mes de maig ha finalitzat el projecte Cultura Emprenedora a les Escoles, on aquest curs 2014-2015 han participat 2 escoles del territori, l'Escola Segimon Comas de Sant Quirze de Besora i l'Escola Lluriana de Sant Vicenç de Torelló. Els alumnes dels 2 centres han treballat per fer realitat la seva pròpia cooperativa, Bisaura Toys, en el cas de l'Escola Segimon Comas, i ell 5, l'Escola Lluriana. Durant aquest curs, els alumnes que han esdevingut socis cooperativistes han pogut portar a terme tots aquells aspectes vinculats a la creació d'una cooperativa: la constitució, l'estatus, el disseny i la realització dels productes, el màrqueting, la venda de productes en un mercat, entre d'altres. El projecte de cooperatives ha acabat amb èxit i els guanys obtinguts s'han destinat a una ONG i una fundació. Els alumnes de la cooperativa Bisaura Toys van decidir destinar els diners a Osona contra el càncer i ells 5 a la Fundació Sant Joan de Déu. La valoració del projecte Cultura Emprenedora a les escoles per part de les 2 escoles ha estat molt positiva i han posat especial èmfasi en l'elevat grau de motivació i participació activa dels seus alumnes. Els ha permès, doncs, aprendre a treballar i prendre decisions en equip, ser creatius i, en definitiva, experimentar de primera mà com és gestionar la seva pròpia empresa respectant sempre l'opinió de tots els socis. Des del Consorci de la Vall del Gès, Urís i Bisaura, destaquen que els objectius claus del projecte Cultura Emprenedora a les Escoles s'han assolit amb èxit, fomentant, doncs, l'esperit emprenedor i desenvolupant els valors i les competències empresarials bàsiques.
Cultura Emprenedora a les Escoles és un programa impulsat per la Diputació de Barcelona i es desplega als territoris a través d'entitats vinculades al foment de l'empresa i l'emprenedoria, com és el Consorci del Vall del Gès, Orís i Bisaura. L'Ajuntament de Calldetenes organitza per tercer any consecutiu un projecte de voluntariat ambiental que tindrà lloc durant el mes de juliol. En aquesta nova convocatòria es treballarà en l'arranjament del camí del torrent de Sant Marc. Aquest nou projecte de voluntariat ambiental en la modalitat de camp de treball vol ser una experiència que combini el lleure i el voluntariat amb una aportació per a l'entorn del municipi de Calldetenes. Amb aquests objectius, els participants portaran a terme treballs d'ampliació i arranjament del camí del torrent de Sant Marc. Entre d'altres tasques, es portarà a terme la construcció d'un pont, l'habilitació de zones de descans i d'un espai per a excrements dels gossos, el manteniment i l'enjardinament de l'entorn. A més, es realitzaran activitats lúdiques i formatives per tal de potenciar el treball en equip, la iniciativa personal, l'autonomia o la sensibilització i el coneixement de l'entorn. Aquest camp de treball està obert a joves a partir de 14 anys i el procés d'inscripció s'inicia l'1 de juny fins al 15 de juny. Parlant també de Calldetenes, al mes d'abril es van aprovar les modificacions al projecte de la variant de Calldetenes, dotant la circumval·lació d'un caràcter de ronda urbana més propera. Així doncs, la variant es farà més permeable i segura el pas dels habitants. La circumval·lació serà més transparent i propera al terreny natural. La calçada no anirà tan enfonsada per evitar l'efecte barrera. A més, també serà una carretera més pacificada, ja que s'ha reduït l'amplada dels carrils i s'han modificat els dissenys de les rotondes per tal d'obligar els vehicles a reduir la velocitat. El Mercat de Música Viva de Vic convoca un any més el Premi Puig Porret al millor projecte de creació musical, dotat amb 10.000 euros. Està obert a grups i artistes professionals catalans i o residents a Catalunya. L'import del premi es destina a finançar la creació, producció i posada en escena del millor projecte d'espectacle de música en directe, que es podrà estrenar a l'edició 2016 del Mercat de Música Viva. Les propostes en qualsevol estil musical, tret de la música clàssica, poden presentar-se fins al 5 de setembre. El projecte guanyador es donarà a conèixer durant el concert inaugural del Mercat de Música Viva de Vic d'aquest any. El jurat que avaluarà els projectes està format per 6 professionals de reconeguda trajectòria dins de la indústria musical. Valoraran tant la trajectòria professional de responsable de la proposta com la viabilitat tècnica i artística del muntatge, també el risc artístic i la singularitat. El Premi Puig Porret de Música Viva de Vic aposta per la innovació. En les 3 darreres edicions ha premiat les següents propostes. L'any 2012 es va premiar a Maria Rodés amb la creació d'un piano celeste de la família d'instruments Baixet, la composició d'un concert al seu voltant i l'enregistrament d'un disc. El 2013 va anar per Xavi Lloses amb el projecte Nautilus Lab, un orgue aquàtic. I finalment, l'any 2014, l'any passat, el taller de músics amb el projecte de creació i recerca sobre cants oblidats, explorant el llegat dels cantadors gitanos catalans. Aquest Premi Puig Porret es lliura des del 1996 i des de fa 3 anys reconeix projectes musicals en lloc d'artistes guardonats directament per la crítica. La Fundació Privada Puig Porret es dedica a tasques ciutadanes d'assistència social, beneficència i promoció de la cultura. Les propostes, com hem dit, es poden presentar fins al 5 de setembre d'aquest any i es poden enviar per correu ordinari o per correu electrònic especificant a l'assumpte Premi Puig Porret 2015. El correu electrònic és mmv@vic.cat.
Aquest cap de setmana comença la quarta edició de l'Art de Pas, una programació estable de concerts, espectacles de dansa, teatre, circ i moltes altres activitats culturals i artístiques a l'aire lliure. Seran els 3 mesos d'estiu, del juny a l'agost. Aquesta iniciativa està impulsada des de l'Àrea de Cultura i Ciutadania de l'Ajuntament de Vic i col·labora el Vic Jove, la JASCAVA i la Diputació de Barcelona. L'objectiu és omplir la ciutat de petites expressions artístiques perquè la gent, quan passegi, pugui gaudir d'una àmplia i variada programació cultural de forma gratuïta. L'Art de Pas alhora també vol ser una plataforma per donar a conèixer i promocionar les arts escèniques existents a la nostra ciutat i al país. Aquest any s'han programat una 30ena de propostes culturals que s'emplaçaran en diferents espais de la ciutat, des del 5 de juny fins al 6 de setembre. Descansaran només les 3 setmanes de festa major. Com a novetat per aquesta edició, les actuacions del divendres a la nit seran itinerants per diferents places de la ciutat. El tret de sortida, doncs, serà el 5 de juny, a la plaça Santa Cecília de Vic, amb maquillatge corporal en directe i l'actuació del grup osonenc Andròmina. El seguiran les actuacions de Gorg Trio a la plaça de la Pietat, les Carotes Rapers a la plaça Montrodon, Quintet Arezzo a la plaça del Pes i l'actuació de Clacjon al parc del davant del restaurant de l'Atlàntida. Els concerts s'allargaran fins a l'últim cap de setmana d'agost i començaran a les 11 de la nit. Com ja és habitual, la JASCAVA serà l'encarregada de dinamitzar la plaça del Carbó tots els diumenges a les 7 de la tarda. Els biguetans est-oest encetaran una programació musical que comptarà amb propostes emergents com Gemma Humet, Alba Careta i Martí Riera Duo o Ljubljana and the Seawolf. Totes les actuacions que es puguin veure durant aquests 3 mesos als carrers i a les places de Vic passaran a formar part de la Borsa d'Artistes de la Ciutat, un catàleg de propostes artístiques emergents. El Vicus femení Osona s'ha proclamat campió de Catalunya sènior de tercera categoria femenina de bàsquet. Aquest diumenge es va disputar a Vic la fase final del campionat de Catalunya de tercera categoria femenina, a la que hi van accedir el Vicus femení Osona en representació de Barcelona, el Club Bàsquet Vilablareix des de Girona, el Club Bàsquet Torreferrera, que va quedar primer classificat a Lleida, i el Sant Andreu de Natzaret, que hi va entrar en substitució del Club Bàsquet Constantí. A diferència de la final territorial de Barcelona, entre els dos mateixos rivals, en aquesta ocasió no hi va haver tantes alternances en el marcador. En el darrer tram, els dos equips van lluitar per la victòria, que finalment va caure de la banda osonenca, per 63 a 57. Arriben les festes al carrer de la Riera i adjacents. Fins al dia 7 de juny, el carrer de la Riera i els carrers dels voltants celebren les festes del barri d'aquest any 2015. Tot i així, els actes ja van començar el cap de setmana passat amb la Festa de la Vella. El divendres dia 29 de maig es va donar el tret de sortida a aquestes festes amb la cercavila de gegants pels carrers del barri, així com la inauguració d'una placa commemorativa en record a les persones que van fer possible els primers gegants del carrer de la Riera. És una placa commemorativa en record de Lluís Presseguer, Miquel Sayol i Josep Maria Lozano. Després de la inauguració de la placa commemorativa, es va fer la cercavila amb els 4 gegants i gegantons del barri pels carrers de la Ramada, Sant Miquel, Sant Just i la plaça Pompeu Fabra. Finalment, aquesta última plaça, la plaça Pompeu Fabra, es va fer la lectura del pregó seguit d'un pica-pica. També hi va haver música tradicional amb el grup Els Nitrats i el taller de banderoles a càrrec de la Buixarda. Finalment, a les 11 de la nit, a la plaça Gaudí, va començar la cercavila amb la guita i les masses pels carrers del barri. L'endemà, el dissabte dia 30 de maig, es va fer la 22ª trobada dels gegants amb la participació de les colles del barri de Santa Anna, de Navàs, Olost, Prats de Lluçanès, Ribes de Freser, Sant Vicenç de Torelló, Santa Maria del Camí, a Mallorca, Torelló, Vilafranca del Conflent, els Cavallets de Vic i del carrer de la Riera de Vic. El mateix dissabte es va fer l'entrega de premis del concurs de dibuix als alumnes de quart de Santa Caterina. Es va fer amb la col·laboració del taller de la Riera.
A les 6 de la tarda, a la plaça Gaudí, va començar la cercavila pels carrers del casc antic, el carrer de la Ramada, el de Sant Miquel, la plaça Sant Felip, Canyelles, plaça Paradís, plaça Canonge Cullell, plaça de l'Estudiant, Argenters, Cardona, plaça Major, carrer de la Riera i, finalment, tornar a la plaça Gaudí. Com hem dit, les festes al carrer de la Riera continuen fins al dia 7 de juny. Aquest dissabte, dia 6 al matí, es faran animacions diverses, el dinar de fi de curs del casal Claret i a la tarda la festa dels esplais i una desfilada de roba i perruqueria. El diumenge, dia 7, últim dia de la festa, es celebrarà la cinquena passejada de la Calla i el Centre Històric, una activitat coorganitzada amb l'Associació de Veïns i Veïnes de la Calla.